Fotografies, fotografies que ens expliquen també com ha anat aquesta nevada al Pirineu francès. Ho veiem des de la zona de la Mongia, a prop del Tourmalet. Ahir a la tarda, perdó, ahir al matí, a la cota 1800, aquest terrat, amb aquesta cadira, i vegin què va passar posteriorment. La nevada va començar i al migdia ja la neu arribava a les potes de la cadira. Ahir al vespre ja pràcticament la colgava. I aquest matí la cadira havia desaparegut. Fins que havien caigut 80 centímetres, insistim, al Pirineu francès, a prop de Tourmalet. Més fotografies del que ha passat avui. Ruixats de neu a prop de Gurb, a la plana de Vic. Realment espectacular. A Llesp, uns 10-15 centímetres a l'Alta Ribagorça. Déu-n'hi-do quina nevada. A Sispony, Andorra, també a la Massana, uns 10-12 centímetres, Déu-n'hi-do, i va fent. Viu de Llevata, uns 5-10 centímetres. El vent reparteix molt malament la neu. Més imatges a Noguera de Tor, no pas de Ter, Noguera de Tor, doncs també una nevada espectacular. I aquest contrast a Ripoll entre les espurnes de neu i aquests pruners bords que estan florint a tota velocitat. Atenció també a l'agricultura, ho hem anat dient, ha glaçat el Pla de Lleida, 2-0 a Cervera, vèiem 8 hores de glaçada, 3-0 Prats de Rei, ha deixat els rosers una mica rostits, pansits amb tanta glaçada, tantes hores.